Aquest és el vídeo de la segona part del LDR i en aquest vídeo treballarem amb les dades obtingudes pel sensor de llum. Per treballar-hi el que hem de fer és anar on posa consola, al triangulet que hi ha a la dreta i cliquem a Serial Plotter. Un cop tenim això, connectem i gravem. I aquí teniu la gràfica. I jo ara vaig jugant amb el tab, ara l'he posat, fixeu-vos com se'n va gairebé baix, el pujo una miqueta, el tab, el torno a baixar, torno a pujar, fins a dalt. Un cop tinc això, el que he de fer és parar-ho i, sense fer res més, clico aquí per treballar amb les dades en un Excel. Un cop jo tinc, aquí veieu com baixa, baixat l'Excel, ara sí que ja puc desconnectar i ens n'anem a l'Excel. L'obro i ara aquí tenim les dades, fixeu-vos-hi. Totes les dades que hem anat recollint a través del plotter. Què hem de fer? Doncs aquí agafem les dades, les seleccionem, fixeu-vos com ho faig, tiro cap avall i totes les que tenim, que en són moltes, per això us deia, és prudent no gravar-ne masses, per exemple, doncs, fins aquí, no cal fer-les totes. Un cop tinc això, molt bé, vaig a dalt a insertar, tot això està explicat al Word, insertar, per exemple, columna, i faig la segona en 3D. Un cop fet això, trigo una mica i aquí teniu la gràfica. Si jo, per exemple, això d'aquí no ho vull, doncs què faig? Ho trec, vaig aquí dalt a la pestanya verda, on diu leyenda i ningú, no? I fixeu-vos com se'n va. I ara què puc fer? Simplement me poso aquí al costat i la faig més gran, d'acord? Per veure-la més bé. I cap avall. Molt bé, fixeu-vos que surten aquí baix el dia i l'hora en què estic fent la gravació de les dades. I aquí teniu les barres que podeu canviar de color. Si jo, per exemple, vinc aquí, amb el botó dret he picat, vinc a baix a l'última, dar formato a sèrie de datos, se m'obre una altra finestra, vinc aquí on diu color del borde, línia sòlida, per exemple, no sé, en vermell, que es vegi bé, i aquí teniu en vermell, d'acord? I aquí podeu treballar. Que, per exemple, no voleu aquesta gràfica? Doncs, bueno, no passa res. Aneu aquí, a la pestanya verda, dissenyo, aneu a canviar tipus de gràfico, i dius, bueno, jo m'agradaria amb línies. Doncs, bueno, que fem la primera. Vaig a línies i accepto. I ara aquí teniu la mateixa gràfica, però només amb el contorn, que potser és més pràctic. D'acord? I així veiem la mitjana de temperatures. En aquest cas, com que tenim el bloc amb tant per cent, surt des del 0% de llum fins a tota la llum. D'acord? Com que és la tarda i no toca massa el sol aquí, doncs no arriba al 100%. Però ja veieu com, quan he anat jugant jo amb el tab, va evolucionant aquestes dades. D'acord? Si ara volguéssiu fer, com es diu en el Word, la mitjana, doncs seleccioneu les dades igualment i aquí dalt, a la barra de fórmules, poseu promedio i els valors que teniu aquí. Des de A, en aquest cas, des de B3, que seria aquesta cel·la d'aquí, fins a baix de tot, poseu un igual i promedio, doncs en aquest cas B3 fins a B50 o el que vulgueu. D'acord? I tindríeu doncs, la mitjana de la lluminositat d'aquesta prova que hem fet. Ok? Fins aquí, doncs.